Amb l'entrada del segle XVI, els habitants musulmans del poble del Verger van viure, com a actors secundaris, una vertadera guerra civil entre els cristians, de la que van patir grans danys col·laterals. L'anomenada Germania va ser la primera revolució social d'Occident, 270 anys abans que la Revolució Francesa. Va ser un alçament de les classes populars contra els privilegis feudals de la noblesa que va començar a València, però que prompte es va convertir en una revolta revolucionària contra els senyors territorials i, el que és pitjor, contra els seus col·laboradors, els vassalls moriscos que, a més, es consideraven aliats dels pirates barbarescos. El dia de Sant Jaume de 1521, l'exèrcit agermanat, després de la batalla de Gandia, va avançar cap a les nostres terres de la Marina, saquejant tot el seu pas. A l'arribar al nostre poble, ho van fer tot pols i van cremar les cases, rabiosos perquè Baltasar Vives, senyor del Verger des de 1507, era el tresorer del virrei de València i havia allotjat a aquest, en el seu palau del Verger, quan va haver de fugir de València l'any anterior. Al final, els pobres moros tingueren que buscar refugi al castell de Gallinera, on foren assaltats pels agermanats i després obligats al bateig, i els que no van poder escapar a Gallinera van ser batejats a la força. El 1524, Germana de Foix, la nova virreina de València, va tallar al coll els agermanats més significats. I una junta de teòlegs va donar per bons els batejors forçosos i, a més, decidir el bateig general de tots els musulmans. Jaume vivia al carrer Sant Cristòfol i des dels batejors forçosos de feia 8 anys no havia pogut dormir bé cap de nit. Encara recordava la por que van passar quan, després de la batalla de Gandia, van haver de fugir al castell de Gallinera abans que el capità agermanat, Vicent Peris i les seues tropes arribaren al Verger. I, sobretot, quan van batejar a la força els veïns que no van poder fugir, amb graneres i aigua de la séquia de Rec, que passava pel carrer Major. Però el pitjor va ser quan van incendiar les 48 cases que tenia el poble, d'una en una, davant la impotència dels pobres moriscos. Jaume estava agarrant cullerots al riu, quan son pare el va cridar. Mai havia vist tan preocupat a son pare. Mentre el seu pare treballava en la construcció de la torre de l'Almadrava, 3 fragates de pirates barbarescos s'havien detingut i els havien anunciat que el seu cap Barbarossa havia desembarcat a Altea amb 16 naus de rems i 600 homes i que havien atacat Murla i Parcent, recollint en la seua retirada alguns moriscos d'Alcalalí i Mosquera i emportant-se d'hostatge al senyor de Parcent. Ara els que estaven preocupats eren els cristians. Els pirates i els turcs, aliats dels moriscos, dominaven el Mediterrani i entraven els pobles segrestant a qui volien. Però tots sabien que aquesta situació no podia durar i que els cristians, més prompte que tard, al final acabarien amb els pirates i amb els moriscos. Per de prompte, la construcció de torres de vigilància en la costa, com la de l'Almadrava, la del Gerro a Dénia, les 3 de Xàbia, la del Mascarat i l'alçament d'una gran fortalesa en la serra de Bèrnia van intentar parar aquest avanç de la pirateria barbaresca. Però sense aconseguir-ho. I així, amb poques rises i algun plor,
i amb moltes nits sense pagar ull, amb el susto sempre en el cos, va anar transcorrent el que quedava del segle XVI per a Jaume i la seua família. La seua sort estava escrita. Més avant vindria la construcció de les esglésies cristianes sobre les mesquites musulmanes, l'evangelització dels moriscos, la prohibició d'acostar-se a la costa, el seu desarmament general i, finalment, l'expulsió de tots els musulmans, dits ara cristians nous, de la nostra zona. Per la Torre del Gerro, lo millor és arribar al final de la carretera de les Rotes i pujar cap a les Planes. Una vegada allí, també val la pena visitar la Cova Tallada, que està ben a prop. Per a visitar la Torre de l'Almadrava es pot fer altra ruta senderista, eixint del Verger, travessant el terme dels Poblets i arribar al riu Alberca, que al desembocar en la mar ens portarà en direcció a la desembocadura del Girona i arribarem a la mateixa Torre de l'Almadrava. Podem anar a visitar Moraira, eixint des del castell i pujar per la platja del Portet fins a visitar la Torre del Cap d'Or. Des d'allí podem veure unes vistes meravelloses i si continuem per els acantilats de Benitatxell, n'hi ha diverses rutes precioses. Una d'elles és la platja de la Granadella, en la que podem visitar el seu castell. A Bèrnia podem fer una ruta senderista circular eixint de les cases en direcció a la font. De la font de Bèrnia arribem al forat que travessa la serra per eixir a la part de la comarca de la Marina Baixa i continuant arribarem al Fort de Bèrnia.